Et proposo fer un passeig pel cos. Li oferirem una estona de presència, com si es tractés d'un jardí que volem visitar. Obre bé la mirada a tot el trajecte. Deixa't guiar. No es tracta de que facis molt esforç en canviar res. Només observa. Accepta cada zona tensa o molesta i respira amb suavitat cada sensació. Si fas la pràctica sovint, sentiràs que la teva ment descansa. El sol fet de posar atenció i connectar amb tu et regalarà petits canvis positius. Com més practiquis, més fàcil serà que la teva ment vagi a favor teu i que gaudeixis de més serenitat. Fes la pràctica al matí, abans d'anar a dormir, o en qualsevol moment que sentis que necessites tenir cura del cos, descansar la ment de pensaments negatius o calmar el nerviosisme que t'impedeix relaxar-te i descansar. Cerca un espai agradable, asseu-te en una cadira o estira't al sofà o al llit. Adopta una posició còmoda i tanca els ulls amb suavitat. Començarem obrint la porta del jardí i la clau que l'obre la tens a la respiració. Inspira amb suavitat pel nas, traient l'aire lentament també pel nas. Sent en cada respiració quin moviment es produeix al teu cos, quina és la zona que s'expandeix en entrar l'aire i quina es buida i descendeix en cada expiració. Fes una mirada al conjunt del cos, com un primer cop d'ull al paisatge, i observa si la teva postura és la millor per fer el nostre passeig. Començarem posant atenció als peus. Observa les plantes. Estan fredes? Calentes? Vibrants? Cap sensació? I els dits? Hi ha tensió? Els talons? Observa-ho. Què sents? Dirigeix-te als turmells i observa'ls. Puja lentament pels bessons en direcció als genolls. Percep si les cames descansen. Quan arribis als genolls, queda't aquí un moment. Què sents? Posa atenció a la sensació que t'arribi. Fred, calor, molèstia, tensió o benestar o cap sensació. Tot està bé. Cada cop que la teva ment se'n vagi del cos, senzillament torna a enfocar-te. Segueix pujant per les cuixes. Respira i deixa anar qualsevol petita tensió. Observa els malucs, les natges. Què sents? Registra-ho sense analitzar-ho. Respira-ho només. Relaxa. Centra't ara a la part baixa de la columna, la zona lumbar. Observa com la sents. Hi ha molèsties? Tensió? Fredor? Cap sensació? Respira amb suavitat i aprofita per obrir una mica més el focus, observant com la inspiració expandeix amb suavitat el teu ventre i quan surt l'aire, l'impuls torna enrere cap a aquesta zona lumbar i la relaxa. Segueix pujant a poc per l'esquena. Registra qualsevol sensació o zona tensa que trobis. Respira-la. Dirigeix-te ara a les espatlles i observa-les. Com les sents? Tenses? Massa elevades?
Inspira amb suavitat, sentint que quan deixes anar l'aire pots alliberar qualsevol tensió que retenien. Comencem a baixar pel camí dels braços. Observa'ls. Des de les espatlles, arribem als colzes, als canells, a les mans, als dits. Posa el focus als dits. Com estan? I atenció, enfoca't a les puntes, dit a dit. Qualsevol sensació de vibració és normal i positiva. Respira amb suavitat. Torna a ampliar el focus a les mans i retorna pel camí dels braços a les espatlles. Mans, canells, colzes. Percep si les espatlles segueixen relaxades. Observa ara el coll, el clatell. Potser un lleuger moviment t'anirà bé per percebre i relaxar qualsevol tensió que acumulaves. Puja pel camí del cap. Fes una petita parada atencional a la zona de la coroneta. Respira amb suavitat i observa quines sensacions t'arriben. Cap, una suau vibració, escalfor, pessigolleig. Tot està bé. Segueix. Passegem cap al front. Observa. Hi ha tensió? Molèsties? Respira i relaxa'l. Observa les celles, el contorn dels ulls. Hi ha tensió? Relaxa. Observa les parpelles. Hi ha molt moviment o descansen plàcidament? Deixa que reposin. Els teus ulls no han d'enfocar ara res a fora. La teva ment no necessita planificar o preocupar-se en aquests moments. Gaudeix del passeig. Observa els pòmuls de camí a la mandíbula. Obre la boca al màxim i observa si acumula tensió. Percep ara si els llavis també es poden relaxar. Regala uns instants de tensió a l'interior de la boca, observant la saliva que genera. Fixa't en la llengua. Com la sents? On apreta o descansa? Hi ha tensió? Respira amb suavitat i relaxa-la. Torna a percebre la sensació de la saliva dins la boca i quan la sentis, empassa-la amb suavitat, a poc, per la gola relaxada, el coll totalment relaxat per fora. Arribem a la zona més noble del jardí, el cor. La medicina xinesa diu que ell és l'emperador del nostre cos i que si ell està tranquil, tot va bé dins nostre. Observa amb tendresa aquest espai. Hi ha tensió? Sensació de pressió? Com de foc? O sents el cor tranquil i relaxat? Envia un somriure amorós, tot i que potser et costi. Accepta com ets, el que sents. Fer-ho serà un bàlsam que li donarà serenitat. I seguim. Ara amplia l'atenció a la zona del tòrax. Respira profundament per omplir els pulmons al màxim. I seguim de camí al ventre. Sent l'expansió del teu abdomen quan inspires, donant més vida als teus òrgans i vísceres. Sent com descendeix en treure l'aire, com deixa anar tot allò que no serveix. Dirigeix-te ara a la zona del melic.
Aquí hi ha el llac de la calma, on sempre pots descansar i nodrir-te de pau. Atén aquest espai uns instants, respirant amb la suavitat de l'aigua serena. Fixa't que ets just davant la porta per la qual has entrat. Respira profundament i torna a mirar el teu jardí, el cos com un tot. Deixa que comenci a expressar-se en petits moviments que et demani, com mandrejant. Busca el badall, obre bé la boca, potser un sospir. Pots tornar a aquest passeig sempre que vulguis. Al jardí li agrada que el visitis. Agraeix l'alè de la vida que el cultiva cada dia. Després de cada petita o gran tempesta que arribi, tornarà a sortir el sol. I veuràs tots els fruits i les flors que han nascut dins teu. Descansa. Descansa en tu.